moment de visitar una de les fortaleses més grans que tenim a l'antiga Corona d'Aragó. És el castell de Xàtiva. És un dels castells que acollirà ara al mes d'estiu les nits al castell, concerts, però avui el que anem a parlar és de les característiques principals i de les curiositats que amaga esta edificació tan i tan visitada a la capital de la Costera, a Xàtiva. Anem al castell. El castell de Xàtiva és tot un símbol representatiu de la pròpia ciutat i també de tota la comarca de la Costera. Inclús el rei Jaume I va dir que era el millor castell de tot el regne. Estem davant de la Porta dels Socors, que està construïda utilitzant el sistema defensiu que tenien els àrabs. És una porta, com vegem, que fa una forma de colze, fa 90 graus, i precisament això es devia per a ralentitzar els moviments de l'atacant. L'origen del castell hi parlaríem d'època dels ibers, segle IV, V abans de Crist, únic en la seva espècie perquè en realitat ocupa la forma que té la muntanya, no n'hi ha un altre castell com este. Aquest castell era inexpugnable. El que passa que hi haurà un element que ho canvia tot, és l'arribada de la pólvora. Estos canons van ser en part els culpables de la destrucció del castell, de part del castell. Les tropes de Felip V emplaçaren els canons dalt del Calvari Alt i des d'allí van bombardejar l'entrada. El castell en realitat no és un, sinó dos. Està el castell menor, que és la part més antiga, i el castell major, més moderna però que data també d'època romana. Els dos tenien un sistema independent, un sistema de control que es basava en controlar les torres que estaven dalt, vigilaven a les que estaven una miqueta més avall i així successivament. Imagina't la dificultat que suposava poder escapar d'ací. Una torre, una altra torre, una porta, més portes i estos murs, uns murs que qualsevol podia tombar-los. Així no eren presos qualsevols els que estaven tancats, sinó eren presos nobles, gent que suposava un perill per a la corona i que devien d'estar així tancats per a evitar guerres civils. Per este castell han passat diferents civilitzacions. En efecte, primerament els ibers, segle IV, V abans de Crist, romans, els visigots, els àrabs i ja en època cristiana, com no, el rei Jaume I. Jaume I, inclús en les seues cròniques, està documentat quan va plegar a lo més alt i va veure totes les vistes que hi havia al voltant del castell, va dir: «Este és el millor castell del meu regne». I la seva dona va dir: «No del regne, el millor castell del món». I nosaltres continuem passejant el